quant de temps pot pintar el teu somriure. Si no somrius el que has pintat de ten gris. Sense llum, les ombres no sobreviuen. I si en penombra forges llum, descriuràs camins. I amb quanta neu pots gaudir l'esperança. Si una espera no es gaudeix, no et porta el desig. Saps que sense fe no construïm la talaia per escalar el seu cim i contemplar el paradís. I pintant amb la... Hola? Ja sóc a casa. Que hi ha algú? No patiu, éssers primitius. Bones. Nosaltres som els vostres progenitors. El vostre egoisme i la vostra ànsia de poder és el que us ha portat a aquests extrems. La destrucció del vostre hàbitat, la corrupció de les vostres institucions, la vostra passió per la violència, la falta d'igualtat entre els membres de la vostra mateixa espècie. No sou més que un paràsit que a poc redueix el seu entorn a cendres. És per això que hem decidit acabar amb el control excessiu sobre vosaltres mateixos. Hem eliminat tots els vostres líders i les institucions que els financiaven. Hem abolit el que coneixeu com a economia i hem substituït les vostres fonts d'energia per tal de que deixeu de calcinar aquest planeta. Hem erradicat el vostre armament nuclear i ens hem assegurat que les vostres armes siguin completament inútils contra nosaltres. Necessiteu que us guiïm. Sense nosaltres esteu destinats al fracàs i a la destrucció. Us donem la benvinguda a la xarxa intergalàctica. Això és l'hòstia! Això és l'hòstia! Joan, estàs boig o què? Com pots veure en això una cosa bona? La meva pregunta és, com no podeu veure en això una cosa bona? Ens acaben de dir que no només han acabat amb la majoria dels nostres problemes, sinó que a sobre els nostres polítics ja no existeixen. És que és brutal. Però tu t'estàs sentint? Han matat els nostres líders. Ens han deixat sense diners. Ens han sotmès. Però què hi ha de bo en tot això? Hòstia, és completament immoral. Mama, crec que tu no ets la millor per parlar sobre moralitat. Perdona? Què? Sempre dius que el més correcte a fer és el que diuen les lleis. Però has pensat algun cop si aquestes lleis són justes? Gràcies. Oh, no m'ho puc creure. De veritat que t'has posat del cantó del teu pare? Doncs, al principi no ho tenia massa clar, però és que com més ho penso, més m'agrada la idea de que no hi hagin ni guerres, ni fam, ni armes. Mireu! Mireu el Sergi. Això l'ha destrossat. Sergi. Sergi. Sergi, estàs bé? Però... no pot ser. Si han eliminat els diners vol dir... n'has criptomonedes. Les he perdut totes. Tranquil, no et preocupis. Segur que no passarà res. Les podràs recuperar. Les teves cripto, les corp... bueno, el que sigui. Però si ho han eliminat tot, què faré jo? Què cony faré jo? Tot just acabo de començar la carrera d'administració i direcció d'empresa. I de cop hi ha això. Heu pensat en què passarà amb mi? Els meus somnis han quedat destruïts. Bé, així aprendràs a basar la teva personalitat en alguna altra cosa que no sigui ni la política ni l'economia. Perdona, mira qui parla. La tia que ha basat tota la seva personalitat en ser una lluitadora social de recollons. Ah, sí? Et molesta que jo defensi el que és just? A mi el que em molesta és que siguis un misògin que pensa que la bretxa salarial no existeix. Tinc raó. El que passa és que tu t'ofens per tot perquè ets una feminazi. Normal que faci batxillerat artístic. Ja. Concentrem-nos. Això ara ja no importa, val? Igualment, l'economia sempre ha sigut un camp estúpid i sense sentit. És una mena de numerets imaginaris i dígits que fan canviar el seu valor de tant en tant.
La política tampoc és que anés molt millor. La falta de credibilitat amb els polítics actuals ens deixaven pensant a qui collons votar. I la veritat és que, féssim el que féssim, el resultat sempre anava a ser pèssim. Què et fa pensar que estàs qualificat per dir tot això? Perdona, Qui creus que ets per parlar tan lleugerament sobre aquests temes? estàs insinuant el que penso que estàs insinuant? És que potser has estudiat un grau en economia? O potser has fet ciències polítiques? Mira, tinc uns coneixements suficients per saber del que estic parlant. Valeu? A veure si et penses que perquè no tinc un màster en el tema no puc opinar d'aquest tema. Sí, és exactament el que crec. No m'ho puc creure. Ara et pensaràs que per tindre un títol universitari i jo no, la teva opinió és més encertada que la meva. Però Mireia, però si tens un màster en bioquímica. I què? Continua sent molt més del que tens tu. Però realment creus que pots menysprear la meva opinió per un miserable màster? Sí, Joan, perquè jo he estat preparada pel món real i no per l'utopia en la que vols viure tu. Ah, sí? Tu creus que estàs més ben preparada? Llavors digue'm per què no... No, Joan! Ni se t'acudeixi dir el que estàs intentant dir. Digue'm per què no vas acabar el doctorat! Analfabet miserable, fill de la gran puta! No sóc cap analfabet, saps? Vaig acabar cou! Serà malparit! Juro que aquest tio no té més que farta! Imbècil! Mama, calma, sisplau. Ja està. Som els únics que tenen una mica de sentit comú. Literalment estaven veient uns aliens. Ho sé. Tinc un marit tarat i una filla boja. I a més vaig de ser destruir l'economia. No podien alliberar el mercat? Per què ens han de tocar allò que ens funciona perfectament? Qui cony són? Aliens comunistes? He criat un antisistema. Algú haurà de fer alguna cosa. No pot ser que siguem els únics que estiguem així. Hem d'alliberar-nos dels que venen de fora. Com? Què has dit de llibertat? La llibertat de mercat. No, això d'alliberar-nos. Ah, doncs això, que no podem estar sota control d'uns extraterrestres que volen acabar amb tot el que ens fa humans. Crec que ja sé com convèncer el teu pare de que està totalment equivocat. Estava guardant aquesta ampolla pel meu aniversari. Però no importa realment. Al cap i a la fi he fet moltes voltes al sol. Vinga, va. Hem de celebrar. Potser hauríem de veure què més diuen. Mentrestant, diverses fonts afirmen que, en qüestió d'hores, la crisi de refugiats del Mediterrani haurà acabat gràcies a l'ajuda dels visitants. Perdonin la poca concreció, però de moment cap entitat lingüística ha establert un nom concret. Per una altra banda, milers de persones s'han manifestat a Washington DC en contra de l'arribada dels extraterrestres. Apagava la tele que encara ens entrarem a la llet. Ja, és increïble, Odio els americans, els odio amb passió. No puc amb ells, és que em tenen fins als ovaris. Mira, tècnicament els americans existeixen per culpa dels anglesos. I sempre he pensat que els anglesos són els responsables de la meitat dels problemes de la humanitat. Els anglesos? Per què? T'has fixat en les fronteres d'Orient Mitjà? Sí. La meitat d'elles estan fetes amb un puto regle. A l'època colonialista, els anglesos van pensar que si tancaven les tribus enfrontades en un mateix territori, llavors seria més fàcil de governar. Però llavors que el conflicte és més bé costant. Ja, és bastant terrible, no? Vull dir, al cap i a la fi per això hem vingut. Perquè som uns incompetents sense futur. Ja, però per què han vingut ara? Per què no van venir a la Segona Guerra Mundial o quan Israel es va proclamar un estat? I el dic que menys mal que han arribat d'una vegada per totes. Si això continua gaire més temps, ens haurà arribat la merda fins al coll. Fins als pulmons. Sobretot fins als pulmons. Què se suposa que esteu fent? Ens n'anem. Segur que no som els únics que creiem que tot això és injust. Anem a manifestar-nos. Què?
Alguna cosa a dir? Mireia, tinc moltes coses a dir. Però per començar m'agradaria dir que no cal que feu això. Quan et vaig conèixer eres un rebel, un inconformista i fins i tot un tio dur. En part va ser per aquest últim motiu que m'agrada bastant. Per això m'entristeix tant veure que amb els anys t'has anat rendint al sistema. I ara això. També et penses rendir davant d'això. Pensava que sabries diferenciar la falsa llibertat de la veritable. Però ja veig que em vaig equivocar. Joan, pensava que tu més que ningú ho veuria. Ens estan retallant les llibertats. Estan matant persones. Dels nostres. Joan, tu sempre has estat del costat de la llibertat. Pensa-t'ho bé, sisplau. Entenc que pensis tot això. Però no pots estar més lluny de la realitat. Ho han deixat ben clar. Ells han vingut aquí per treure les llibertats. I també entenc que vulguis manipular-me. Fer-me pensar que tot això és dolent. Però no podràs. I jo no sóc un defensor de la llibertat. No. Jo estic en contra de l'opressió i de l'autoritat abusiva. I endevina qui són els inventors de tot això. Nosaltres som els que hem estat matant-nos entre nosaltres tot aquest temps. Els que ens hem deixat morir de gana entre iguals, de set. Som avars, malèvols. Hem calcinat el planeta per anar en cotxe a llocs on tracten la nostra salut mental. Cada passa que fem, en fem dos enrere. El món canvia, tot canvia. A partir d'ara jo també canvio. Mira, ja sé que la nostra relació no està passant pel millor moment. Però el món entra en una nova etapa. Ara podem fer coses que mai ens haguéssim imaginat que podríem fer. I si tu vols seguir protestant pels teus drets, ets lliure de fer-ho. Però si decideixes continuar per aquest camí, ja no m'hi trobaràs aquí. Així doncs, què dius? Bé, se suposa que això és un adéu. Sí, crec que s'ho poses bé. Mama, et trobaré a faltar. Vindré a visitar-te. I a mi no. Ah, clar. Segur que trobo a falta els teus comentaris misògins i a vegades racistes. És ben bé que ets a vidre, eh? Bé, doncs, això. Ja es veurem. Fujarem la raça
dins una